Aquí no hi posa això. Si se balla, si partiu, ja sabeu, però... No estàs fent cas al teu director d'orquestra. Ah! Ep, no et veia, és que no et veia, Paula. No és que no et pugui veure. No, no, vigila. Però això què és? Això és una batuta. Sí. Uau. Perquè avui ens visita un director d'orquestra, perquè vam dir, ara que ve Nadal, que tenim els concerts... Molts de concerts, d'escoles, de la universitat, ja, tot. Conservatoris, pins, plaques, petons, versades, torrons, neules i cava, doncs dic, va, que vingui el director d'orquestra Miquel Massana. Doncs sí, director d'orquestra de la URB. Foli Rutxí. Anem llegint, anem llegint. És pianista i director d'orquestra amb un dels perfils més polifacètics. No et sap greu, no? Si ho faig, és que si no perdo... No, no, fes, fes. Me salten les lletres. Arriba un moment, arriba moments al dia que em salten les lletres. Va bé, ho fas això a vegades per... No, apunto algun músic, no, és broma. Pa, o li tires com si fos allò, una cerbatana, però una cerbatana... Ja! I la... està afilat, cuidado aquest. T'ho anava a dir, no m'hauria imaginat mai que una batuta fos tan simple i al mateix temps... Perillosa. Sí, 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 de les parts de la batuta i la batuta amb la Paula, perquè diuen, jo, Carti, tio, ja em tornes a agafar un objecte que això és de la meva secció, de la meva part del programa. Dic, bueno, ja estem. Escolta'm, sobretot, la primera pregunta, que la tinc preparada i m'agrada molt, i és, quan tu fas això, i comença a sonar tot, què se sent? Què se sent quan tot allò que tens, tots aquells músics toquen l'hora i et ve tota aquella música? Buf, és una meravella, és una sensació... És una màgia, no? Que hi hagi tanta gent que toqui la vegada i que senti i que visqui la música a la vegada és màgic. Perquè aquelles persones des d'on estan tocant? Estan tocant des d'aquí, des d'aquí, des d'on estan tocant? Bueno, des de tot arreu. No? Això és l'ideal, o sigui, tocar des de la vista i la partitura i el cap i el cor, no? Sí? Però una mica la feina del director d'orquestra és que toquin des d'aquí bé, però també des d'aquí i transmetre des d'aquí. I és una mica el nostre objectiu com a directors d'orquestra. Ets director artístic i musical de l'Orquestra Simfònica de la Universitat Rovira i Virgili, director titular de la Jove Orquestra de Ponent. També estàs pel Liceu, pot ser, darrerament? I seré d'aquí poquet, sí, amb una producció d'assistent. Ja t'ho he deixat fet i està per fer, eh? Exacte. Però és futurible, això. És futurible, futurible. Però això és la capacitat que et veig, vull dir, jo ja t'ho dono per fet. Això ja ho he fet. Bueno, pas a pas, pas a pas. Què ha de ser això del Liceu, doncs? És una producció de totes les produccions que fan durant la temporada del Gran Teatre del Liceu. Estic assistent a la producció de La Cenerentola, de Giacomo Rossini. I què et tocarà fer? Bé, la feina de director assistent és estar en tots els assajos, sobretot els d'escena, i també les funcions per si el director titular, pel que sigui en aquell moment, doncs passa alguna cosa. És com de cover, per dir-ho d'alguna manera, i també de preparador de tot el procés d'assajos. Miquel, agafa't-hi. Has d'estar preparat, has d'estar preparat. Sempre a punt i... I se n'aprèn mirant, doncs? I tant, se n'aprèn molt mirant. Curiós, eh? Escoltant i... Sí, sí, al final és la millor escola. Veure com funcionen els altres, les coses que t'agraden i les que no, i incorporar-les dins de la teva manera de funcionar. Perquè tu vens de piano, ets a la Selva del Camp. De dónde soy, de dónde vengo? Ell ve de la Selva del Camp, però ell ve de piano. Llavors, de piano, director d'orquestra, per fer el que estàs fent i que t'estem veient fent pantalla, quina meravella, quina passió, després en parlem, eh? Però per ser director d'orquestra, cal haver tocat un instrument primer o pots anar, vinga, vinga, director d'orquestra directe? A veure, aquí, clar, jo et diré que potser la feina de director d'orquestra a nivell tècnic, per dir-ho, moure els braços, potser és la feina musical més fàcil de totes. Perquè al final són quatre gestos que és com un guàrdia urbana, ho pares, poses amunt, avall... Després en parlem. I a més és una tècnica que pot ser de moltes maneres, perquè cada director té la seva manera de dirigir. Però clar, després passa una cosa, que quan tu pares la música, representa que tu com a director has de portar musicalment i tècnicament coses als instruments, als instrumentistes, perdó. Per tant, com més maduresa o com més bagatge tinguis tu musicalment, és molt millor després a l'hora
a l'hora de transmetre-ho als músics. L'altre és tu, el del fagot. Així no. Prova de fer... Has de saber com funciona cada instrument, no? Clar, i les possibilitats que té i l'expressivitat que té. Com més bagatge i més formació hagis pogut tenir tu com a músic en general, perquè al final necessites saber molt de tot, i és un camí que jo crec que és infinit, doncs ajudaràs més bé i faràs segurament millor la teva feina. A tu et passa, a vegades em passa, que aprens les coses sense donar-te en compte. I llavors dius, hòstia, no te n'has... I tu has incorporat... Home, no et dic que no s'hagi d'estudiar, no, sense infusió, al contrari, però dius... Que ho fas amb una passió i t'hi va com la vida, que dius, pum, ja ho tens com incorporat d'una manera molt natural. I moltes vegades en base a l'assaig-error, no? Estàs amb, mai millor dit, estàs amb un assaig i no saps mai què passarà. És a dir, tu a casa, que és una mica els hàndicaps dels directors d'orquestra, a casa ens preparem les partitures, les estudiem molt bé, les marquem, posem, fem un estudi molt d'això, però mai tenim l'instrument fins al dia de l'assaig, no? I llavors allà has de ser molt flexible i dúctil per poder veure què passa a la música, per on pots ajudar més, per on vols que vagi, què has de dir perquè soni millor. Llavors, al final és això, és provar-ho, cada orquestra és diferent, cada grup és diferent. Ja ho has dit, i per les imatges ho estem deduint, però una vegada més, un director d'orquestra quina funció té? Què estàs fent aquí, exactament, el que estem veient? Després ja anem a la mà dreta i a la mà esquerra. Bueno, això és un concert, això és el resultat final de tot un procés llarguíssim, primer, com deia, sol a casa i després d'assajos. La feina més gran, segurament, del director d'orquestra és prèvi al concert, és a dir, la preparació de tots els assajos, d'ensemblar la peça, és a dir, tots els músics que toquin el mateix so, per dir-ho d'alguna manera, les articulacions siguin les mateixes, que les dinàmiques siguin compartides. I després la feina del concert és una mica donar les entrades, donar la seguretat i també donar el tempo i a més a part de tot això, donar l'emoció. Jo crec que en aquell moment, el moment del concert és quan tu has de transmetre al màxim l'emoció cap als músics i cap al públic, perquè al final tens un públic que t'està escoltant i que vol compartir amb tu tot aquell moment. Però jo emoció, ja em queda clar qui tires emoció, cap a baix, cap a tota l'orquestra. Jo li dic, crec que si dirigeix una orquestra, això vol dir que sí, quan començo amb les frases crec, vol dir que sí. Crec que si dirigeix una orquestra, voldria semblar-me a tu. Si et veia tu i dic, m'agradaria ser ell, aquí, saps? Pam, pam, pim, pam. I ho comentàvem, divendres a la tarda passat amb una amiga fent un cafè, li vaig ensenyar un vídeo dels teus, dic, què fa aquest home aquí? Què està fent amb cada mà? Diu, home, diria que una porta el tempo, l'altra expressivitat, què passa amb cada mà? I que també cada director d'orquestra és una història, no? I després hi ha directors que no porten batuta, n'hi ha que en porten, vull dir, és que al final això, com et deia al principi, és potser la tècnica musical més diversa i diferent. I et diré més, jo personalment soc esquerrà, soc molt esquerrà, perquè amb la mà dreta no sé fer quasi bé absolutament res, i vaig començar dirigint amb la dreta fins que hi va haver un punt, quan vaig anar a estudiar a fora, i va haver un professor que em va dir, ostres, et veig algú estrany i no sé què és. I li vaig dir que és que sóc esquerrà, em costa automatitzar el gest amb la dreta, i em va dir, canvia. Canvia ja. És a dir, que jo fins i tot, dins de tot aquest ventall, jo dirigeixo amb la mà, porto la batuta amb la mà esquerra. Escolta, i això va comportar, deixa'm fer el gag, va comportar llavors que tota l'orquestra canvies de... Que te vegues, ara, tots cap aquí, Bueno, podria ser, no, però realment, al final... Violins, violes, cap aquí, quan treballes, baixes cap allà, vinga, tots canviats de lloc, cau. Sí que hi ha algun músic que alguna vegada ha comentat, ostres, clar, perquè és com simètric, no? Si tu fas amb la dreta, vas cap a dins, si ho fas amb l'esquerra, vas cap a dins també, però cap a l'altra banda. Però al final, tot el que... És a dir, la part musical és la que més pesa, no? Moure la mà i portar el compàs és potser la cosa menys important de ser director d'orquestra. Anem a la resposta, que ens hem dispersat, jo sóc el primer. Masbaloto, Miquel Masbaloto sempre. A veure, amb la mà, aquí, què fem amb això? Quan fas això, què estàs fent aquí? Mira, la batuta... Espera un moment. Ruchi, comenta-li a la Paula. Li estic trepitjant la seva part. Tira, diu. Vale. Tirem. Amb una mà, què passa aquí? Amb la mà que portes la batuta... És a dir, la batuta es va dissenyar perquè et veiessin tots els músics de l'orquestra. Llavors, amb la batuta normalment portes el tempo, portes la pulsació, marques, és la mà molt clara, és a dir, per exemple, si portes un 2x4, una cosa fàcil, 2x4, avall, amunt. Ja ho farem amb la Paula, això. Sí? Sí, però tira, avall, amunt, sí. Tu tens, amb la mà de la batuta, portes la pulsació, i després l'altra mà,
En el meu cas és al revés, però bueno, ho faig pels dretans. Amb l'altra mà és normalment la mà amb què dones una mica més expressivitat, no? Que marques la direcció de la música, crescendos, diminuendos, el caràcter també, no? Depèn de quina cara poses, transmets una energia diferent. Si tu poses cara així, estàs enfadat, si poses cara així, estàs apuruquit. O sigui, també hi ha expressions a la cara del director d'orquestra. Evidentment, hi ha un vídeo molt bo d'un dels meus grans ídols, que és Leonard Bernstein. Aquest no el tenim. En tenim un de teu i amb mascareta, doncs mira tu. Però no, és música seva, realment, perquè el Mambo és música de Leonard Bernstein, o sigui que ja tenim la connexió. Història és de Witchfield Story. Doncs ell dirigeix l'Orquestra Filarmònica Viena només amb la cara. Sense vareta? Sense vareta. Perquè van molt estudiats de casa tots. Aquí ja hi ha un assaig previ. Però és molt curiós veure com només amb l'expressió facial expresses el que musicalment acaba passant. Va. Com anem de temps, companys? Quan portem ara? A veure. 10 minuts. Va, dues preguntes més i anem al gag. Vinga, taca. Obvi. Escolta, l'altra és, jo no deixo de trobar un miracle. Algun moment que se'n vagi a l'orquestra? Pot passar això, que algun moment allò, com un cotxe, no? Que te marxi una mica cap a una banda o cap a una altra i que no es noti, pot passar això? Sí, clar, pot passar i que es noti. Sí, clar. Al final, el directe té això. Poden passar moltes coses. Clar, per això s'assaja, no? Perquè aquestes coses no passin, però poden passar i... Quina anècdota tens que sempre expliques, que es pugui explicar, eh? Alguna explicava, que et va entrar un gat, l'esternut d'algú del públic, algú que obri un caramel d'una manera molt sorollosa, rotllo Mr. Bean... Sí, els caramels són un clàssic. Algú que arriba a la tarda, un telèfon mòbil... Els telèfons mòbils també són un clàssic. Aquestes coses són clàssics que has de lidiar. Hi ha algun vídeo que sonava el mòbil, i no sé si era el pianista o el violinista, o quina era, que tocava la mateixa... Ostres, ara no se m'acudeix cap anècdota així curiosa i divertida, però segur que n'hi ha, eh? Segur que n'hi ha. Ja ens en veurà. No pateixis. Si se m'acudeix, ja te la llanço. Escolta, amb una orquestra es toquen unes peces, amb una orquestra es toquen unes altres. De què depèn a l'hora d'escollir una partitura? És a dir, tinc aquesta orquestra. Quin és el mínim de músics amb una orquestra, Miquel? Depèn, clar, si és orquestra simfònica necessites una plantilla de a partir de 45-50, després hi ha altres formacions més petites, orquestra de corda només, ensembles diferents, és variable. I a partir d'aquí tries el repertori, no? Segons l'orquestra que tens, tries el repertori, o el repertori també dius, ara l'adaptarem amb aquesta orquestra que potser no arriba a ser la que hi hauria d'haver? Depèn una mica també de... És a dir, depèn de moltes coses, del projecte que vulguis fer, dels músics que tinguis en aquell moment, evidentment, del pressupost també, perquè a vegades aquestes coses també, quan es tracta d'orquestes professionals, doncs també, evidentment, també... A regatejar, no? També depèn. Per exemple, ara amb la Jove Orquestra Ponent hem fet un programa molt bonic que es deia El so de l'aigua. Molt bé. I vam voler posar aquest títol, tot de peces relacionades amb l'aigua, i a partir d'aquí vam anar triant segons la plantilla que teníem, no? Que de fet aquesta és una de les peces que vam fer. Però depèn molt. També depèn de la dificultat, clar, quin tipus d'orquestra tens i amb quina és la dificultat de la peça. És el que tenen ells, no? L'experiència... Has d'anar buscant una mica també, bueno, tot és un... Programar, que és això, és una de les coses més difícils, no? Saber exactament quina peça, en quin moment i amb quina formació fer-la és complicat. Si Canal Reus sortís per tot Espanya, les imatges que veurem a continuació serien un recurs memejable. Us ho aviso ara. Tremolo. Comencem. Potser hem aixecat unes expectatives. Clar, perquè a partir d'un Mambo de Bernstein, que és aquest, aquí tenim una primera passada de Mambo que és meravellosa, i fixeu-vos com ho dirigeix. Som-hi, mira-ho. Els hi vas marcant, eh? Ja marca... braços, ja. Per tant, ja vine d'aquesta. Clar, a partir d'aquí, tres propostes. Quina d'aquestes tres peces t'agradaria incorporar al repertori, veient aquestes imatges, eh? La primera, l'himne d'Ariel Santa Maria. Som-hi. Som de Reus, som gent de Reus. A cop de cap. Segona proposta, dic, home, ja podràs estar animat. No acabes cansat després de dirigir? Molt, esgotat. Però si no acabes esgotat, jo crec que no ho has donat tot. No? Doncs aprofitem i fem una classe de zumba, va, una de zumba. Una pierna.
que no pagui. Ja aprofiteu l'embranzida, eh? M'agrada. Sí. I l'última, ja, jo crec que aquesta ja sí que seria per portar-la a Benidorm Fest, eh? Som-hi. Estoy en un buen momento, reconstruida por dentro, y esa zorra que tanto tenía se fue empoderando y ahora es un... T'asseguro que encaixen, eh? He de triar? Sí. Sí? Sí. Home, ho tinc claríssim, eh? Sí? Sí. Però no facis un queda bien rosenc ara, eh? Jo soc de la selva, eh? Lliure de sospita! Però, clar, aquest vídeo està gravat al Teatre Fortuny i veig a l'esquena de l'estimat i malaurat Xavier Blanc, la Camerata 21, ha de ser-hi ell. Sens dubte, sens dubte. Però, escolta, si podem marxar amb el vídeo de l'Ariel Santamaria cap a publicitat, tornem de seguida amb la Paula Jansà, eh? Doncs aquí vas, marxem amb... Vinga, dirigim-ho, vinga, Ariel, fot-li! Som de Reus, som gent de Reus, com el Fortuny i el Barberà. Això és el que queda millor, eh? Jo em temo que aquest dijous, quan fem ioga, haurem d'anar... Perquè ara el Miquel Massana li deia a la Paula, dic, és que anés recte, eh? Dic, és que anés recte. Sí. El sofà no ajuda, però sí. No. Si aquest sofà t'absorbeix. I ara què fem? Aquí com hem d'anar, doncs? 2x4. 2x4. Això és lliçó 1. Lliçó 1. Sí? Avall, amunt. Escolta... Aquesta crec que la sabem. Avall, amunt. Avall... Però no tan tiesos. Sembla un ninot d'aquells d'adivinar el futur. Relaxa, relaxa. Hi ha una cosa molt important per dirigir, que és el levare. El levare... Levare? És l'anticipació. D'acord. És a dir, és com la respiració. Tu has d'avisar els músics, no? Els hi pots dir... Clar, perquè si no, pobres... Has de respirar amb ells, no? Llavors, anem a fer un levare, 2x4. Vale. Respirem els dos. Això és com ioga, però direcció, eh? Sí, sí, vale, vale. Arribarem relaxats a anar al levare. Respirem, vinga. Un, dos. Un, dos. Un, vale. 3x4. Vinga. Afegim un temps, vale? En lloc de fer un, dos, fem... Cap a baix, cap a fora, cap a fora, cap a fora. A cony, anem a... I després cap amunt, sí? Amunt. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Un, dos... I 4x4, això ja és difícil, eh? Cap avall, cap a dins, cap a fora i cap a dalt, sí? Cap avall, cap a dins, cap a fora i cap a dalt. I ara amb l'evare, amb respiració. Un, dos, tres... Molt bé! Bueno! Ja està, ja pot venir amb tu. Ja podeu venir a l'orquestra de la universitat. Pam, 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 pam... Però, Jordi, per què es va passar així? Oh, perquè si no ho feia exagerat, no ho pillo, no ho pillo. A més, devia fer una cara a mi, no? Devia fer cara de ruc. Carai, has de ficar així com suau. Com si jo som una experta, saps? Clar, suau, sí. Ella és més farsant, a mi se'm nota. Ella ho pillo bé. I jo crec que és l'actitud. Si tu fas veure que et surt, et surt. Si ho fas veure que ho saps... Això és com tota la vida. Convincent, convincent. Va, que he preparat unes cosetes. Va, va, som-hi, som-hi. Ai, ai. Sí, a mi m'han parlat meravelles del Miquel. I llavors he dit, jo el posaré a prova amb coses que jo no tindria ni idea de fer. Ningú parla malament del Miquel. És molt difícil. És molt difícil trobar algú... Mama, escolta això. Mama, sàpigues el fill que té. Les mares ja saps que tu t'ho troben malament. No, la meva no, eh. Ah, no? No. Quina sort. Seguim. I llavors li hem fet dues proves, d'acord? La primera és... Li he posat unes partitures i ella ha d'adivinar quina peça és. Va! A veure, són peces que no són molt complicades, perquè les he hagut de trobar jo. Partitura és la partitura, eh? Partim d'aquesta mesa. No la música... No, no, partitura. La partitura. Que les veurem en aquella pantalla. Va, home. Vale, va. Brutal. Som-hi. Vinga. Llavors, què he fet? He eliminat el títol, he eliminat l'autor i queda el que queda. La partitura! Va, anem a veure la primera, a veure si ens la punxen. Mira, aquí tenim. He de dir que m'he portat molt bé i l'he posat tota sencera, perquè a mi em deien, treu-li pentagrames, jo pensava. Espera un moment, espera un moment. Ara estàs sentint la música dins del teu cap mentre estàs repassant això o hauries de taral·lejar? Sí, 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 aquesta la sé, de moment. Comencem bé. Sí? I quina és? Això és Paralisa de Beethoven. I com fa? Com fa? Com era aquest? Home, això ho pots cantar tu també, no? Però ara no em ve. Aquesta primer de piano, segon de piano. Ah, clar, és que més ha fet piano. Una altra, a veure si els hi fico més difícil. Ja no recordo el que vaig fer, però... Ai, aquest amunt se't talla una mica. Així jugarem amb més dificultat. A veure... Escroix, croix, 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 croix. Aquesta és més difícil, eh? Sí, sí.
Així es talla el primer pentagrama una mica, a veure si així ens costa. Clar, és com si t'agafessin una cançó pel mig i tiressin 5 segons o 30 segons. Ni això. Però això no és per piano, és possible? Sí. Em preguntes unes coses, Miquel. Jo crec... És que clar, no veig el de dalt, eh? Te la comes. A veure, oi, oi, oi. Ara és que tinga. Jo crec que això és... Clar, no és per piano, és per orquestra i cor, és a la Lacrimosa del Rèquiem de Mozart. Va, home, va, va. Sí, ho has fet. Quasi que tiro la tassa. Sí, però no em pregunto si ets per piano o no és per piano. Jo, la meva... O sigui, tu pensa en la ment de la periodista posant partitura de Lacrimosa Mozart. Ja està, ja està. Va sortir, va sortir. Bé, bé, bé. Em sembla genial. Ha sortit bé, eh? Seguim, seguim. Al principi tinc un nervi. Brutal. La Lacrimosa... Però estàs ben per despistar-nos? No, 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 de veritat, no. No, perquè surt allà. No, aquesta sí que la sé. A més, aquesta tens molta enreja. Aquesta és del Messias de Händel, la Luia del Messias de Händel. Home, hi ha la lletra, hi ha la lletra. Sí, aquesta tenia una mica d'avantatge. Hi ha la lletra. És que, a veure, si havia portat tot això, era una mica... Era molt complicat. Vinga, següent. Això va ser molt fàcil. Què són aquestes notes? Pim, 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 pim. Jo és que, clar, veig coses que no he vist en ma vida. Què fan aquestes notes d'aquí sota? Tu classe de música tenies aquestes notes, Jordi? Hi ha algunes que jo a mi no em fa. No, és que no hi vaig anar mai. No sé qui posa. Uf, això és Tchaikovsky. Oh! No? És el vals de... És que passen moltes vegades, em sona la música, però m'acosta posar el nom. Però ja ho has dit molt bé. Sí, però no sé, el vals hauria de saber, no és el vals de les flors. És el vals de les flors? Molt bé. M'he sorprès a mi mateix. No, home, no, però ja has fet tararam, tararam, no? Tararam, pam! Va, següent, que és que vull ficar-lo a prova, que ho estàs faltant tot. Però això és la partitxela més... Ho estàs posant molt difícil, eh? Corre, va, que el podi... Però ella li ha fotut pobre gros i tira aquesta, va, ben fet, Paula. A veure, què hi ha aquí? Què hi posa? S'aixeca. Vale, això... Sembla quan estàs a punt de celebrar un gol. Perquè les ulleres... No, les ulleres... Deixo les ulleres si vols. Això deu ser el primer moviment de l'hivern, les quatre estacions de Vivaldi. M'has de fer fatal, Miquel. És això, no? Com pots saber tot això? Però aquest és difícil, perquè, clar... Però quina part fa? Què fa? El primer moviment. Això és el... És el tros que després fa... És això, crec. El pitjor, clar, al principi és el pitjor. És que mira, al principi posa silencis. És la part de violí... Va, següent, que encara en 3. Estic al·lucinant, eh? No, no, jo... I de següent prova ja veuràs que fliparem, jo crec. M'estic passant molt bé. Home, aquesta sí. Ah, sí. Aquesta, clar, has parlat abans d'ella. Aquesta és molt adient. Això és el Danubi Blau, Andeixin en Blau en Donau, claro. És òbvi, eh? Aquesta ben parlat abans. Johann Strauss. Va, següent, que queden 2. És que ho sap tot. No, no, és que no em queda... Aquesta també. També és fàcil. Aquesta també. No l'has ficat per ordre de dificultat. Eh? Que no l'has ficat per ordre de dificultat, perquè no ho sabia. És brutal. Això és... La partitura és per piano, però això és per orgue. És la tocata en re menor de Johann Sebastian Bach, no? Correcte. Va, i l'última. Les podies fer tu i tot. Va, de sortir els teleñecos. L'última l'he ficat amb una menció especial per la meva mama, que li agrada molt aquesta cançó. Vinga, va. Bueno, aquesta peça. Ets una cucada. Sí, sí, sí. Què ha passat? A veure, aquí. Sí, sí. Aquesta bé te la saps. Aquesta és molt fàcil. Molt bé. Això és el cànon de Pachelbel, no? Home! Exacte. Molt bé. I no sé com anem de temps, però jo crec que anem bé. Com anem de temps, Ruchi? Hi ha una segona prova, perquè com jo et deia, m'han parlat meravelles del Miquel i llavors he dit, sí, doncs li posarem, ojo aquí, eh? Et posarem una peça que tu només, o sigui, no la podràs escoltar, només veuràs a la gent tocar i el director d'orquestra. Ah, sí? Però això és impossible, no? No, no, a mi m'han dit, el Miquel això ho sap fer, i he pensat. Home, el Miquel té superpoders! Sí, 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 sí. Uf, vale, vale. Jo ja l'he vist molt complicat, Miquel. Pot ser, de veritat, que si quedes malament no passa res, perquè... No quedarà malament. Paula, Paula, no quedarà malament. És a dir, enteneu-me, eh? És molt difícil, aquesta història. Provem-ho, provem-ho. Complicadíssim. Però jo et dic que si no ho encertes, ningú et dirà res, perquè allò d'abans ja m'ha semblat estratosfèric, vale? Per tant, no t'ho direm en compte. Però tira-li una que es dirigi així, ell menys de despeixat, no? No, no, fica-li difícil. Bueno, provem-ho. Si no me poses un moment l'àudio així... Vale, ho intentem. Vale, fem una cosa. Primer sense àudio. Sense àudio, sense àudio. Ara la tirem sense àudio, vinga. Buf, però això és molt xungo, eh? Què fan aquí? A mi em sembla molt complicat, però jo he pensat que tu ho sabries fer. Per la... Això, jo m'atreviria, eh? M'atreviria. Jordi, no et despistis, que està molt concentrat. Sí, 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 sí.
Miquel, que ho tenim, va, que ho tenim, Miquel. A veure, tinc pistes. Sí. Mira, Miquel, quan no encertis, tinc la batuta aquí preparada. Va, va. Tinc, clar, tinc pistes perquè veig un clave, veig una violinista... I ha sortit, no? Jo m'atreviria a dir que és Quatre Estacions, no sé... Espera. Sí, jo crec que és el... Exacte. Sí, jo diria que sí. No? Sí, sí. Paula, no? Aquesta quina has de ser? Això és... Ostres... L'estiu. Era l'estiu? Jordi, a veure, has mirat el paper. Aprovat? No! No, a veure, si trampes no val, eh? No, que te la busco. Vale, poseu-me el so, ho han adivinat. Que fort, eh? Sí. Espera, la intensitat també, no? Que fort. Sí, això està interpretat per l'orquestra Franz Schubert de Tarragona. Vinga, va, i la següent, va, la següent, ja acabem amb la següent. A veure si li costa una mica més. Segur. Però ara callo, eh? Soc un motivat. Silenci, Jordi. Ostres, això és que és difícil, eh? Sí, aquesta sí. Aquesta no la veia. Deixa'm una mica més, a veure si enfoquen... Hosti, però què passa? També és un concert per violí i orquestra, clar, però... Sí. No sé. M'has de donar una pista? Va, posa-li una mica de so. Un moment d'àudio. Posa-li una mica de so, sí. Ah, això és concert de... Max Bruch? A Txaikovski, perdó, Txaikovski, perdó. Molt bé, molt bé. Perdó, que me perdoni tothom. Què va, què t'hem de perdonar si és espectacular el que estàs fent? Bueno, Miquel, Jordi, deixa un moment al mòbil que t'has d'acomiadar, perquè ell va buscant informació i el conec. No, anava buscant la peça que et deia del... Estiu. Què fem? Què li fem de reverència? No, reverència res. És que no sé com expressar això. Ets un màster. Ets un màster. Ets un màster. No sé si estic més impressionada amb tu que amb el Mac que va venir un dia, que ens va deixar a tots bocabadats. Tots dos. Jo crec que tots dos han quedat aquí a un nivell top, eh? Sí, per molt que t'hi dediquis, em sembla al·lucinant que siguis capaç de... Miquel, moltíssimes gràcies, bones festes. Gràcies a vosaltres. I ens retrobem, i tant. Sí, home, com vulgueu. Ha estat un plaer tenir-te amb nosaltres. Dijous. Molt bon Nadal, feliç 2024. Igualment. Dijous ioga, eh? Dijous anem de ioga. Dijous ioga. Ens posarem tranquils, que ens toca. Tot i que ara estem molt relaxats, eh? Anem baixant el tobogant i amb tranquil·litat. Fins dijous. Adéu.